Soc Joan Vicenç Salabert, el president d'Esquerra Republicana de Tavernes de la Valldigna i candidat a l'alcaldia per les eleccions 2011 per Esquerra Republicana. Per què Esquerra? Estic en Esquerra Republicana del País Valencià i de Tavernes de la Valldigna per dues raons. Una és la pràctica. En aquest sentit em refereix que la forma de treballar del partit. Vaig triar aquest partit per la forma que és un partit assembleari, en el que tot el món té la seva opinió, faig anys o faig dies o inclús hores, que és part del partit, on tot el món té cabuda i és benvingut, i perquè és un partit amb les idees clares, que no es contradiu, on les taronges podrides, perquè en tots els llocs hi ha taronges podrides, cauen de l'arbre ràpidament i es treballa de forma coherent i adequar a les idees. I l'altra part per la qual estic en el partit és clarament les idees, perquè soc d'esquerres, soc independentista i aquest partit, a part de recollir totes aquestes inquietuds i idees, arreplega una història del passat que no enganya, no la tergiversa, perquè tergiversar la història és tergiversar-se el mateix, i al mateix temps treballa per unes idees de futur que són les que jo, com a jove d'este país, al País Valencià, crec que són les correctes i per això estic en aquest partit. Des d'Esquerra, Tavernes de la Valldigna, oferim unes propostes realistes. En quin sentit realistes? Realistes en el sentit de estem en una època de crisi, això tot el món, no cal dir-ho, i especialment el nostre Ajuntament té grans dèficits econòmics, especialment. Per tant, des d'un programa, pensem des d'Esquerra, des de qualsevol programa electoral, dir com a punt principal que s'ha de sanejar l'economia no és una opció, és una cosa totalment necessària. Per tant, són idees que ajuden al poble, idees fàcils, ràpides d'executar i amb un cost baix. Idees com un autobús ecològic per a la gent major, gratuït per a la gent major, i que passi per les zones altes del poble perquè aquesta gent major, si té que vindre a fer gestions a la part baixa del poble, les puga fer amb tota tranquil·litat i ja que n'ha carregat no tinga problemes. I que a més, aquest transport servisca de reforç per a l'autobús que va a l'estació i que va a la platja. Idees com fer una bolsa de treball supramunicipal perquè si en un altre poble falta gent qualificada, que si en el poble no hi ha aquest tipus de demanda, puga anar a aquell poble i viceversa, està clar. Idees com crear agents rurals per a minimitzar i erradicar el que és els furts en les taronges, robatoris, perdó, en les taronges. Idees que miren al poble també com que els funcionaris l'Ajuntament treballen per la vesprada. És a dir, que obrin un dia o diversos dies per la vesprada perquè la gent que de matí no pugui anar a fer gestions a l'Ajuntament pugui anar tranquil·lament per la vesprada. Tot això, totes aquestes idees, totes aquestes propostes estan bé, però d'on ixen? Perquè evidentment fa falta diners. Ixen, la segona part és la de reduir costos a l'Ajuntament i començar a reduir costos, com ja hem dit, per l'Ajuntament. Com? Reduint sous de l'Ajuntament i no reduir-los per dir reduir-los, sinó reduir dràsticament 40 o 60, el que faci falta, i optimitzar els recursos de l'Ajuntament, és a dir, si es pot fer en format electrònic que no s'utilitza paper. Altres mesures també per reduir costos són instal·lar plaques fotovoltaiques als terrats de les escoles. Dic les escoles perquè primer els instituts creiem que han d'estar acondicionats per adequar-los
a aquest tipus de coses. Alliberar els ajuntaments d'alguns càrrecs, com en aquest cas, el càrrec de turisme. Per què mancomunar turisme? Entre altres coses. Especialment mancomunar turisme perquè la Vall d'Igna té un grandíssim potencial turístic, ja cada poble el té, però mancomunat és una comarca imparable. Imparable en el sentit de no quedar-nos solament en la platja, tenim altres atractius, com poden ser culturals o de descans, tranquil·litat, de relax. Per totes aquestes propostes que ja hem comentat, és per al que Esquerra planta cara. Planta cara ara, a aquestes eleccions, ha plantat cara durant tots aquests anys que hem estat treballant i plantarà cara, sense cap dubte, en el futur. Doncs, evidentment, un alcalde per a tavernes, en el sentit de no un alcalde per a governar, sinó un alcalde que represente.